En la primera sessió de control al govern de l'any, Vox i el PI demanaran a la presidenta Armengol pel requisit del català a la sanitat. El líder dels regionalistes ha criticat durament la cap de l'executiu. No podem entendre com el govern de les Illes Balears acaba fent el mateix discurs que el PP i Vox en matèria de llengua. És absolutament incomprensible. L'habitatge continuarà sent un dels temes estrella. Unides Podem ha anunciat una nova iniciativa al Congrés per tal que les despeses de gestió de les immobiliàries les assumeixin els propietaris. Nace de la detección de cómo algunas agencias inmobiliarias están aprovechándose de la situación de emergencia habitacional tan latente en estos días para subir los precios de los honorarios y los gastos de gestión inmobiliaria. Amb les eleccions de maig a la vista, les darreres enquestes sobrevolen les formacions. L'objectiu del Partit Popular és aconseguir el suport majoritari de ciutadans de les Illes Balears per tenir l'opció de governar en solitari en aquestes illes. Poder sacar a Francina Armengol del govern de les Illes Balears, que és nostra principal preocupació. Som necessaris i crec que són decisius per acabar amb aquesta polarització que està a la societat de les illes. Amb il·lusió, perquè pensam que és possible revalidar el govern i també el que veiem enfront és un PP amb la ultradreta que s'hi sumen governaran, i això és aterrador. La llei de Menorca Reserva de la Biosfera s'aprovarà dimecres definitivament després de mesos de negociacions. Serà un exemple de compatibilitat entre l'activitat humana i la protecció del territori. El nou període de sessions començarà amb una cara nova. La coordinadora d'Esquerra Unida de Formentera, Vanessa Díaz, prendrà possessió com a diputada del grup mixt. Els plenaris acabaran el 3 d'abril, quan està previst que es dissolgui la cambra per les eleccions. El resto de España, que no es el gobierno.